Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui ens acompanya el periodista terrassenc Esteve Soler. Sí, amb ell parlem de la seva recent corresponsalia als Estats Units, també de la seva experiència al Pròxim Orient ara fa 10 anys i del seu retorn fa no res al canal de notícies 324. Doncs com que ho tenim tot a punt, comencem l'Entre 3. Doncs ara sí, és el moment de saludar el nostre convidat, que com dèiem és el periodista terrassenc Esteve Soler. Què tal? Benvingut a l'Entre 3, Esteve. Hola, hola, moltes gràcies per convidar-me. D'entrada, un plaer, sens dubte. D'entrada, sempre demanem als nostres convidats que triïn un color i que doni aquest toc diferent de color al plató. El blau, aquest blau intens. Per què? Què t'aporta aquest color? Bé, l'he triat perquè és un dels colors que més m'agrada, no? Els blaus i totes les seves tonalitats, i crec que en aquest ambient que som, doncs ja anava perfecte, no? I crec que així es dona per càmera i crec que és un dels colors que s'està bé amb el blau. Doncs fa conjunt amb tu, eh? Fa conjunt amb mi, bé, doncs. I amb el blanc també de la banqueta, anem ben aconjuntats, si més no. Amb aquesta comoditat del blau, també demanem als nostres convidats que ens portin un objecte, i tu has portat què, exactament? He portat un buit. El que es coneix com un buit és un artilugi o una eina d'escalada. Serveix per repel·lar, serveix per assegurar, serveix per diverses coses. I bé, és un dels elements que he incorporat des de no fa gaire en la meva vida en una afició que he descobert de gran, però que m'apassiona, que és la muntanya, no? D'una manera molt diversa, des de caminar-hi fins a passejar-hi, fins a escalar, fins a fer vies ferrades, i he portat doncs un element característic del món de la muntanya, no? Per tant, ha arribat tard l'afició, però ja te l'has fet teva. Exactament. I no te l'acabaràs, perquè aquí... No, perquè aquí hi ha molta cosa per veure, sí. Molt bé, doncs vinga, comencem una mica l'entrevista, si et sembla. Ho farem començant per la teva recent experiència, que és aquesta estada de 7 mesos als Estats Units, amb aquesta corresponsalia temporal entre l'Antoni Bassas i la Raquel Sans. Exactament. Una mica explica com ha anat aquesta estada en aquest món diari dels Estats Units, que a vegades veiem llunyà, però tu l'estadi allà, com el vas veure? Bé, és un país molt interessant, no? Tan sols ja per les mides que té el país i per tot el que s'hi cou, doncs estem parlant d'una de les places més importants, segurament informativament, no? Aleshores, poder cobrir aquella corresponsalia des de TV3 doncs és un privilegi professional, sense... Vull dir, aquest seria el titular, no? Un privilegi absolut, no? El somni aquest americà que sempre s'ha dit, tu l'has viscut allà, és una cosa real, és una fal·làcia que no acaba d'existir? Sí. Jo, sincerament, crec que això del somni americà és una mica una mentida que es van inventar els rics per enganyar els pobres, no? Perquè, bé, és molt entenedor que no es tenen les mateixes possibilitats, depèn del bressol on neixes, no? Si neixes en un barri marginal, no tens les mateixes possibilitats que si neixes en un barri benestant. Això és una regla de tres que tothom pot entendre, no? El que passa és que aquella gent són molt pel·liculeros, és molt Hollywood, i aleshores agafen allò que en diuen la parte por el todo, vull dir, d'un cas d'una persona que aconsegueix desplaçar-se a través de beques i tot això, que és possible, doncs ells en fan bandera, però això no vol dir que mantinguis les dificultats si tu neixes en un barri marginal. Per això dic que crec que és una mentida dels rics sobre els pobres, per dir, vinga, no... Esforceu-vos tant com pugueu que podeu arribar allà on vulgueu. És cert, però fins a un cert punt. Perquè els Estats Units, a més a més, és un país molt gran i molt variat. Tenim extrems, totalment extrems. El que més preocupa dels Estats Units, i no tan sols ja dels Estats Units, sinó que això ha arribat aquí també molt ràpidament, massa ràpidament per aquesta dichosa crisi, són les diferències socials. Allà són extremes, són terribles, no? En ciutats com Nova York, on et pots trobar la Cinquena Avinguda, que és el paradís del luxe i l'exclusivitat de la Cinquena Avinguda, doncs més enllà d'enlluernar-te aquells neons que hi ha i totes aquelles tendes de luxe i el luxe més superlatiu que et puguis imaginar, doncs al darrere hi ha gent que està gairebé morint de gana, o si més no, havent d'utilitzar menjadors de caritat. Atenció, això passa aquí a Barcelona, també. Fent al·lusió a aquell titular que ens donaves fa res un moment, aquest luxe de treballar als Estats Units, deia també el Quico, és molt gran, però què vol dir exactament ser corresponsal als Estats Units? La gent no sé si s'ho preguntarà o no. On dorms? Quin és el teu dia a dia? Què vol dir això?
Doncs ser corresponsal jo crec que és una de les parts més interessants del periodisme, no? Perquè estàs treballant sobre el terreny, que és on es fa l'autèntic periodisme, però a més estàs treballant en un lloc que no és el teu. Aleshores, tot allò et resulta nou i interessant, no? Tot allò que veus són doncs coses bímex per fer el teu cistell, que és el teu reportatge, no? Coses molt interessants. Pues el fet dels Estats Units doncs encara ho multiplica per més, no? Les dificultats que tens, la primera que tens sobretot treballant als Estats Units és el canvi d'horari. Clar, quan jo treballava pel Telenotícies Migdia, que aquí són les 2:30, a mi em despertaven amb una mica de marge per poder fer la crònica quan eren les 5:15 en allà, no? Aleshores, clar, les jornades se't fan molt llargues, no? Perquè és llevar de les 5:15, fas la jornada d'aquí i fas la jornada d'allà, no? Però bé, són coses que porta l'ofici, no? Vull dir, si no vols no hi vagis, no? Però bueno, és la, diguéssim, el que més costava d'adaptar-te, no? Treballar allà és molt senzill, eh? Vull dir, penseu que és el país que hi ha més periodistes acreditats, no? Aleshores, és tot molt fàcil, tens accés a tot, no? Després hi ha aquests famosos think tanks, que són com doncs associacions de grups d'opinió, de lobbies, etc, que tenen una facilitat comunicativa brutal i que de seguida et troben experts per parlar absolutament de tot, no? Després una altra cosa que val la pena destacar és que els americans són molt bons amb l'anglès és una llengua molt àgil també i els americans són molt bons comunicant, no? Ja ho ensenyen des de l'escola, per exemple, no? Ho notaves molt amb els nanos, per exemple, no? Allà, de ben petits, els ensenyen a lo poc que saben explicar, saber-ho explicar. No? Dominar el llenguatge, sí. Doncs. I saber posar en escena allò que vols explicar. I es nota molt quan posaves el micro a fer el que nosaltres diem amb l'argot incerts, no? A buscar declaracions de gent. Et donaven unes frases que dius, en 30 segons et resumien allò que havia passat, no? Que hi ha altres llocs que no passa, que no? Que costa una mica més. Sí. I alguna roda de premsa a la Casa Blanca amb Barack Obama? A la Casa Blanca vaig entrar-hi a fer un directe quan va venir el president espanyol, el president Rajoy, a fer una visita als Estats Units, vam entrar-hi en allà. El que passa que clar, a la Casa Blanca, si treballes, si ja tens tot l'equip allà, com hi ha periodistes que tenen, és molt còmode, però si és anar allà a escoltar la roda de premsa i després tornar a la teva oficina per fer el vídeo, quasi bé és més còmode escoltar-ho des de l'oficina, saps? He entrat a la Casa Blanca, haig de dir que, curiosament, si no ets americà, vas escortat tota l'estona, eh? Vull dir, els controls d'accés, de seguretat, anar a l'accés a la Casa Blanca, al recinte, són per tothom igual, però si tu no ets americà, tens una persona de seguretat al teu costat tota l'estona. No? T'ha quedat alguna cosa, ja per tancar la teva etapa a Washington, als Estats Units, t'ha quedat alguna cosa per fer? Moltes. Vaig intentar aprofitar el màxim possible, no? Però clar, és un país tan gran que hi ha infinitats de coses per fer, no? Moltíssimes. És que ara em podria dir moltes, és que moltíssimes, perquè és un país que, i el dia a dia de l'activitat política, penseu que hi ha una roda de premsa cada dia a les 12 del migdia, no? Des de la Casa Blanca. Aleshores saps que alguna cosa diran, alguna notícia trauran allà. Després, si allò pot tenir interès informatiu pel públic pel que tu treballes, és una altra cosa, però informació és una manguera que no para de rajar, no? A banda dels reportatges que tu puguis buscar. Doncs vinga, tirem una mica enrere, parlem de la teva etapa com a corresponsal del Pròxim Orient. Després parlarem de la teva primera corresponsalia puntual de País Basc, però ens centrem ara en el Pròxim Orient. Tu vas arribar-hi l'agost del 2001, vas estar més o menys 3-4 anys, vas coincidir amb la segona intifada, vas coincidir amb l'atac a les Torres Bessones, amb la guerra de l'Iraq, la caiguda de Saddam Hussein... Sí. Tot això, en 3 anys, com ho paeixes? Bé, si jo he dit abans al titular que era un luxe estar als Estats Units, si em permeteu fer un altre titular de la meva corresponsalia al Pròxim Orient, allò va ser tocar el cel professional, no? Vull dir, perquè si ets un tipus de periodista que t'agrada així una mica el mambo, per entendre'ns, que t'agrada la moguda, doncs clar, allò és el millor lloc on pots estar, no? I aquella època, doncs sí, com tu bé anunciaves, no? Jo vaig arribar a la corresponsalia 15 dies abans que caiguessin les Torres Bessones, no? Si allò ja és una zona calenta, imagina't tot el que va significar allò pel món àrab, no? Va ser entrar a fer xup-xup, no? I aleshores per mi era, per posar un símil, era com un ceramista que quan toca el fang, l'argila, no? Aquella argila que la pots moldejar, doncs la informació tenies aquesta sensació, no? Era molt agradable treballar allà, molt agradable. Perillós també, però molt agradable. Però clar, el nivell de corresponsalia és molt diferent, un cas a l'altre. En aquell cas, com t'arriba la informació? Perquè clar, molta informació que deu venir per diversos cantons. Sí, allà sobretot la informació era sortir al carrer, no? Sortir al carrer i veure el que passava. Allà heu de pensar que jo quan hi era és que hi havia un atemptat dia sí, dia també. Vull dir,
atemptats palestins contra ciutats israelianes, i després la dinàmica era, hi havia un atemptat un dia i l'endemà doncs, hi havia una represàlia de l'exèrcit sobre la població on havia sortit aquell suïcida que atemptava contra Israel. No? I era una dinàmica enverinada, però que, clar, que com a periodista doncs, no havies de pensar què faries l'endemà perquè, desgraciadament, clar, la notícia diària sabies gairebé quina era. No? Vas arribar a entrevistar, em sembla, el Yasser Arafat. Yasser Arafat, oi? Mm-hmm. Què tal? Com és? Com era? Vaja. Home, un personatge, no? És un personatge, quan et trobes davant d'un personatge com aquest, doncs sents una mica de satisfacció personal, no? És com el que veu un, no sé, el que té ganes de fer un viatge i aconsegueix veure aquella icona que ha recordat en els llibres. Doncs clar, un periodista que treballa al Pròxim Orient i entrevisti a un dels personatges històrics d'aquella zona, com era Yasser Arafat, doncs el primer és allò, bueno, doncs una satisfacció personal i professional també, no? És curiós com vam aconseguir, perquè sobre Yasser Arafat, doncs clar, des de TV3 havíem enviat doncs moltíssimes peticions d'entrevista, no? I un dia, de la manera més senzilla, sortint d'una entrevista d'una ràdio, estava amb una persona que sempre li agrairé, que era el delegat de l'Autoritat Palestina a Barcelona, i li vaig dir, com t'ho podria dir tu, escolta, ja em sentiràs un cable per entrevistar el jefe. Clar. Així mateix li vaig dir, A cap de 15 dies se'l tenia davant assegut. No? Vull dir, I com era ell? Com aquest moment d'entrevista, que va ser breu? Va ser molt breu. Vull dir, una persona que ens van donar l'entrevista, ens van dir que ens van donar la llum verda a través d'una sèrie de filtres i tal, i ens van dir que anéssim a inscriure'ns en un hotel per passar la nit en un hotel de Ramala, i que ja ens avisarien quan faríem l'entrevista. Però dic, bueno, ens avisareu quan? En unes hores? No ho sé, poden ser hores, poden ser dies. I vam estar quatre dies en aquell hotel, sí. No estàvem reclosos, però clar, estàvem allà, bueno, i quan ens avisaran. I un dia vam rebre una trucada a les 5 de la tarda i vam dir, a les 9 d'aquesta nit estigueu a la Mocata de Ramala, que era el quarter general d'ell, i per la porta tal, no? Sí, doncs vam entrar cap allà i allà, en una habitació petita, pues es va fer un silenci, tot amoplegat, veus entrar, no? Aquella Yasser Arafat, no? I clar, home, jo em vaig quedar com a... Clar, el tens a davant. Sí, no? Tens un personatge d'aquella índole a davant, no? Mm-hmm. I vas tenir por? O sigui, has tingut por en aquests trens que vas estar allà? Quan estàs treballant aquí, bueno, hi ha una mica d'inconsciència, eh? Vull dir, a vegades ho hem parlat amb companys, no? Sempre penses que a tu no et passarà res, i desgraciadament això no és així. Ho hem vist amb l'exemple del Couso, ho hem vist amb l'exemple del Taras, d'un càmera que van matar el mateix dia del Couso. Molta gent s'ha quedat pel camí, no? Perquè el fet de ser periodista no t'eximeix de que et tirin un tret, de que et disparin sobre tu, una bala perduda, qualsevol cosa, no? En el conflicte israelià-palestí s'ha de dir que bueno, els palestins no anaven contra els periodistes en absolut, i que l'exèrcit israelià doncs, són gent occidentalitzada, per entendre'ns. Són gent que compleix unes normes, no? I que no disparen per disparar sobre periodistes o sobre civils. Això amb molts matisos. Mm-hmm. Però, per exemple, és molt més perillós. Jo havia cobert també alguns episodis de la Guerra dels Balcans, no? Sí. I allò era molt més perillós, perquè allà hi havia gent paramilitar que no responia doncs, a cap cadena de comandament, no? I podien fer una mica el que volien, no? I allò sí que era més perillós, i fins i tot doncs, un franctirador, no, per què no disparar contra un vehicle de televisió, per exemple, o perquè podíem ser doncs, una mosca collonera, per entendre'ns, no? En aquell conflicte. Sens dubte, una realitat que malauradament en aquests països la pateixen molts nens, que són les grans víctimes d'aquestes guerres. Pors, angoixes... Tu has volgut recollir, ja ho vas fer-ho fa anys, ara en parlarem, a través d'un llibre deliciós i exquisit, després em vas escriure un altre, però aquestes llàgrimes parlant a cert, vas voler... Els que l'hem llegit ens vam fins i tot emocionar, no? Aquestes pors, angoixes, però la il·lusió també. Sí, per què vas voler escriure aquests llibres? Mira, va ser una cosa que va néixer en el mateix moment que se'm va passar pel cap, no? Vull dir, vam entrar en un hospital a intentar il·lustrar les repercussions que tenia doncs, els 10 anys de bloqueig que havia patit Iraq des de la guerra del 91, i durant tota aquella època, durant gairebé 10 anys, s'havia bombardejat aquell poble, aquell país, amb bombes que recobrien amb urani empobrit, perquè els projectils perforin millor,
i tot i ser empobrit allò té unes conseqüències, s'havia multiplicat per molt les leucèmies. No? I per il·lustrar-ho vam demanar d'anar a cobrir un hospital. Clar, en aquella època nosaltres treballava sota el control d'una autoritat d'un guia del Ministeri de l'Interior que vigilava i el que podies fer i el que no. I ens van portar d'una manera interessada des del règim, evidentment, amb un hospital infantil, que és, clar, si quan tu filmes o il·lustres el dany que pateix la gent, doncs fa mal, però quan és sobre nens encara més, no? I ens ho van portar doncs, d'una manera induïda, d'acord. Però quan vam veure aquells nens, és que allà deixes de ser periodista i et converteixes en persona, entens? Wow. Vull dir, perquè moltes vegades estàs filmant gent que pateix i tu estàs veient la teva crònica i veus el rellotge que avança i que a les 2:30 tu has de sortir per TV3 des d'allà on siguis i saps que has de tirar una hora enrere perquè has d'arribar per muntar les imatges, el satèl·lit, etc. No? Aleshores veus allò, aquell material com a matèria primera pel teu reportatge. No? Però clar, quan veus allò amb els nens, que nens malalts de leucèmia, allà et desmuntes i deixes de ser periodista i et converteixes en l'Esteve Soler, no l'Esteve Soler TV3 o el que sigui. Clar, no? Clar. Aleshores, doncs allà vaig pensar, o sigui, aquí hauríem de fer alguna cosa, no? I totes les coses curioses que ens passaven a l'Iraq, mentre estàvem allà, doncs vaig pensar que entre tots els periodistes podríem escriure alguna cosa, enviar-ho a una editorial espanyola i que ho publiquessin. Ho vaig proposar al col·lectiu de periodistes espanyols, la idea va quallar més o menys, però després va començar els bombardejos i clar, la gent no estava per escriure d'allò. I després, quan vaig tornar, doncs, l'editorial Planeta em va dir, escolta, t'agradaria escriure un llibre? Doncs dic, mira, aquí ho ajuntem tot, no? I aquí d'aquí és el resultat del llibre. Ara parlàvem de veure la realitat, no? I més des d'aquí. Tanta realitat, perquè ara tenim accés absolutament sí. A tot. Però això ens fa immunes en la societat que no viu aquella realitat? És bo, realment, que es vegi tot? Jo crec que sí. Jo crec que, aviam, no s'hi ha de sucar pa, però... Jo crec que sí. Jo crec, me recordo que vaig tenir una discussió amb companys de la feina quan ETA, no sé si recordeu, va matar un policia municipal a Barcelona a l'Avinguda Diagonal i li va tirar un tret al cap i un diari va treure la foto del cap i la sang per allà, no? I la gent va dir, companys meus, això és... Dic, no, és que el terrorisme és això. Clar. Tens? Terrorisme no són les manifestacions de l'endemà, no? Això és el terrorisme. Si volem parlar de terrorisme, això. No hi suquem pa, però vull dir, jo crec que sí, que s'ha d'ensenyar tot. No? No podem fer el món de la senyorita Pepis o d'això, no? S'ha d'ensenyar tot. Vull dir, no fa falta, repeteixo, sucar i pa, però sí, s'ha de fer tot. I els nens com els hem de sensibilitzar vers allò que veuen, aquestes guerres que dèiem, no? Que no són la Nasser, però que s'haurien d'emocionar per les llàgrimes, no? de la Nasser. Sí. Com els hem de sensibilitzar? Bueno, doncs jo crec que també explicant-los, no? I hi ha, per exemple, ja haig d'escombrar cap a casa, però crec que nosaltres tenim, TV3 té aquest programa a l'Infocat, al qual jo havia fet alguna crònica també des de Bagdad, explicant una mica la guerra pels nens, que són les cròniques que m'han costat més a la meva vida. Sí? Home, perquè... Aquest llenguatge... Amb un llenguatge de nens, no? Que em feien broma els companys de Reuters i tals que em deien el tiet Esteve, no? Però sí, són cròniques que, clar, has de baixar molt el llenguatge perquè ho entenguin un target de públic que són els nens, no? Aleshores, però crec que se'ls ha d'explicar, no? I que, bueno, aquí, des d'aquí, recordar la feina que fan els companys de l'Infocat, no? Que per explicar coses a vegades complexes amb una ment infantil, no? Però que necessari que ho sàpiguen. No? I perdoneu, això que deies, aquesta sobreexposició a la informació, si ens immunitza, jo crec que desgraciadament podria ser massa. No? Tots aquests canals de 24 hores, alto del qual jo en treballo amunt, però a vegades allò hem de fer una mica de reflexió des d'aquests mateixos mitjans. No? Deixa'm abans anar al 324, repassar una mica breument aquesta etapa teva de breu, em sembla que va ser un parell o tres mesos al País Basc, cap al 2000, justament una època en el terrorisme estava fort. Des d'allà, com aquells mesos, com els vas viure? També molt, molt, molt intensos, no? Jo havia pujat molt al País Basc a cobrir doncs, atemptats d'ETA i coses relacionades amb el terrorisme, alguns reportatges i així, i després em va sortir la possibilitat d'anar a substituir a la Montserrat Vila per una qüestió personal i tal. Vaig estar 2 mesos allà i, com tu dius, va ser una de les èpoques intenses i, bueno, si fas periodisme d'aquest, és una informació que la palpes, no? Que la toques, que no has d'anar... Vull dir, no sé, molt interessant, no? Molt interessant. Perquè en aquests llocs on estàs en conflicte, amb el temps, potser al País Basc no, perquè ho tens molt de prop i vas estar poc, però a més a més ja tu tenies familiar, però pensem al Pròxim Orient, al final, al cap del temps, tu agafes prenent una mica personalment partit cap a una posició o l'altra, Palestina i Israel? Bueno, jo crec que sempre et poses del cantó de les víctimes, no?
En aquell conflicte és molt complex i a vegades la frontera entre víctimes i boixins poden variar una mica, no? Hi ha una ocupació israeliana sobre els territoris palestins, que això no té discussió, aquells israelians han de marxar dels territoris ocupats i punto, no hi ha discussió sobre això. I els palestins, doncs, a vegades han pecat d'ingenus deixant-se portar, doncs, pels seus teòrics germans àrabs, no? I que els han portat, doncs, cap a camins que no els hi interessaven. No? Ara sí, ens anem a Sant Joan d'Espí. Exacte. Vinga. Perquè quan tornes de l'Iraq, te'n vas al 320... No, primer te'n vas a 30 minuts, un 30 temps, minuts, a sí. fer reportatges, sí. i després ja passes al 324. Sí. Amb què et quedes? Corresponsalia, reportatges en profunditat, plató... Jo crec que és interessant tot. Jo crec que sempre aconsello a la gent que a vegades comença amb això o a vegades ho parlem amb companys, no? Que no t'has de prendre aquesta professió com algo lineal, no? Vull dir, no, has de gaudir d'allà on estàs, no? I si ara et toca presentar, doncs presenta, si ara et toca fer carrer, doncs gaudeix del carrer. I jo crec que tot té parts molt importants i molt enriquidores, no? Vull dir, el presentar en un canal de 24 hores, doncs t'exigeix un estat d'alerta permanent, no? Aleshores, això doncs, té una part bona, no? I crec que el 324 està fent una molt bona feina, bueno, què haig de dir? No? Però crec que sempre, i fins i tot quan estàs fent de càmera, jo vaig començar fent de càmera i, escolta, tinc uns records boníssims. Vaig fer de muntador de programes, vaig fer de muntador del gol a gol, vaig treballar d'esports. Vull dir, jo crec que és una feina que té molt d'ofici, no? I aleshores es nota i molt la gent que ha tirat cables, per entendre'ns, no? Vull dir, que ha començat des de baix. No tens per què... Clar. Sempre és així, però és, com a part de l'ofici és important. Però tu no ho tenies clar de petit que volies ser periodista. No. Això va venir molt per l'atzar, no? Sí, molt. Sí. Això va venir... Sí, això va venir de la meva germana. Va ser l'Anna Soler, que era corresponsal de TV3 a Madrid. Va ser ella qui em va ensenyar aquesta... Sí, qui em va tocar una campaneta i em va dir, ei, t'agradaria fer això? I bueno, jo me'n vaig anar a Madrid a fer un curset de càmera com el que se'n va a fer unes colònies a Núria, saps? Una mica. I vaig descobrir una feina que és apassionant. És apassionant. És apassionant perquè et permet viure emocions, et permet estar en contacte amb la gent, no? I no fa falta estar a Jerusalem, a l'Iraq o als Estats Units, eh? Pots estar a Terrassa i el contacte que tens amb la gent quan t'explica coses, això és un privilegi, no? Vull dir, sortir al carrer i enriquir-te d'històries és molt interessant. Precisament, una de les coses que més m'agrada de la muntanya, i ara he mirat de reull al buit, és la gent que t'hi trobes. Més que el fet de fer el cim, més que el fet de la dificultat de pujar una aresta, és la gent que t'hi trobes. I m'encanta aquest tipus de gent, allò, velles glòries de la muntanya, no? Gent que havia començat fent dels escoltes i tal, no? Sí. I que en saben tant, i jo quan he tingut l'oportunitat de sortir amb algú d'ells, és que és el que més m'agrada de la muntanya, com expliquen coses, no? Vull dir, quan estàs escalant i veus com ho fan i després t'expliquen això, bueno, és un privilegi. Per això m'agrada molt la part de periodisme que té la muntanya, no? No podem acabar, ens queden 2 minuts, però sense parlar d'esports i dels teus... Del color de la camisa. Del color de la camisa, en definitiva. No sé si aquest respecte... color blau és la segona equipació del Madrid. Sí, ho sabem. Per tant, com anem amb el Madrid? Bé, va tristos, ara tristots. Però ja ho teníem, ja estàvem reservant la Cibeles per celebrar i va arribar el Barça i, escolta, el Barça i els penals, doncs mira, va passar el que va passar, no? Això del Madrid, no sé, jo vaig treballar a Madrid, treballava per una televisió mexicana, era l'època de Hugo Sánchez i... Sí. Allà em vaig aficionar, no? I mira, quan vaig tornar a treballar el gol a gol, em va quedar el merengón, jo hi he jugat una mica el paper, i bueno, què faríem si no fos així, no? Si un dels dos no existís, l'altre l'hauria d'inventar, no? I bueno, que passa que allà a la tele, doncs bueno, jo també punxo, eh? Clar, amb això has compartit aquest divertiment. Clar, home, jo sóc dels que punxo i aleshores, clar, quan a la Barça va guanyar l'altre dia, doncs em van venir tots a sobre allà... Bueno, però bueno... Que s'esperin. Exacte. La teva trajectòria periodística és amplíssima, hem anat fent repassat el que hem pogut. Què et queda per fer? Quin cuquet et queda allò? Què t'agradaria fer que no hagis fet encara? Mira, que no se me'n malinterpreti, però jo estic bastant servit, això ho vaig ser, perquè he sigut un afortunat de treballar amb un mitjà com TV3, he sigut un afortunat de treballar amb diferents llocs d'una mateixa feina, del periodisme,
de la televisió, sobretot, que és el periodista que m'agrada, i espero que es pugui continuar fent, no? Perquè TV3, bé, no descobreixo res, que està en un procés delicat i tal. Espero que, evidentment, pel meu bé, perquè és la meva feina, és la meva empresa, és l'empresa que m'estimo, però pel bé del país, i no ho dic d'una manera efímera, sinó crec que els mitjans públics són molt necessaris, malgrat el que diguin els polítics, doncs espero que es pugui continuar fent. No? Molt bé, Esteve, doncs gràcies, ens ha acabat el temps. Sí, tens 25 minuts. És el problema dels mitjans sempre, el temps. Doncs gràcies per venir aquí, per acostar-nos la teva experiència als Estats Units, al Pròxim Orient, etc. Amb aquesta passió tan fantàstica. Amb aquesta passió, que la mantinguis, temps, i sobretot la teva passió per la muntanya i l'escalada, que duri. Gràcies i et veurem. Gràcies a vosaltres. Gràcies també als nostres espectadors. Esperem que s'hagi encomanat aquesta passió de l'Esteve Soler. La setmana vinent, un altre convidat. Adéu-siau. Adéu-siau, bona setmana.